dic Adriana. Hola, jo sóc la Irene. Avui parlaré de José Desprezada. Ah, sí, és veritat. Sabeu qui és? Jo sí ho sé. I tu ho saps, Adriana? No, no ho sé. Vols veure el vídeo per saber qui sap qui és? D'acord, per mi perfecte. ¿Sabes quién era José Despronceda? No sé. ¿Era? No. No. ¿Era? Un escritor. ¿Era? ¿Un escritor? Ah, no. ¿Un escritor? No. Ah, no. ¿Era? No. ¿Un escritor? ¿Era? ¿Un escritor? ¿Sabes el poema Canción del Pirata? No. No. ¿Era? No. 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 Ara ja sabem quins nens i nenes de l'escola saben o no saben qui era José Desprezada. Tu saps algun poema? Jo en sé un, Canción del Pirata. Ah, sí? Que ens ho podria recitar? D'acord, ho faré cantar. Estàs preparada? Ja ho sé! Ara sóc un pirata i et recitaré la Canción del Pirata de José Desprezada. Con 10 cañones por banda, bien tonto pa' toda vela, no corta el mar si no vuela un velero bergantín. Bajé el pirata que llaman por su gran mundo atrevido, todo mal conocido de uno al otro confín. La luna en el mar riega, en la lona gime el viento, y alza en blanco el movimiento, olas de plata y azul. Y va el capitán pirata, cantando alegre la popa, hacia un lado, al otro Europa, y a su frente, Estambul. ¡Navega, velero mío! Sin temor ni enemigo navío, ni tormenta, ni bonanza, tu rumbo al torcer alcanza, ni a sujetar tu valor. 20 presas hemos hecho, al despecho del inglés, y han rendido sus bandones, 100 naciones a mis pies. Que es mi barco, mi tesoro, que es mi Dios la libertad, mi ley, la fuerza y el viento, mi única patria, la mar. Allá mueven feroz guerra, ciegos reyes con un palmo más de tierra. Que yo tengo aquí por mío, cuanto barca el mar bravío, a quien nadie puso menos. Y no hay playa sea cualquiera, ni bandera de esplendor, que no sienta ni derecho, ni de pecho un valor. Que es mi barco, mi tesoro, que es mi Dios la libertad, mi ley, la fuerza y el viento, mi única patria, la mar. A la voz de barco viene, es deber como vida y siempre bien. A todo trapo a escapar, que yo soy el rey del mar. Y mi furia es de temer. En las presas yo divido, lo cogido por igual. Solo quiero por riqueza, la belleza sin rival. Que es mi barco, mi tesoro, que es mi Dios, la libertad. Mi ley, la fuerza y el viento, mi única patria. Sentenciado estoy a muerte, yo me río. No me abandone la suerte. Y al mismo que me condena, colgaré de una antena. Quizá en su propio navío. Y si caigo, ¿qué es la vida? Por perdida ya la di, cuando el yugo de un esclavo como un bravo se volví. Que es mi barco, mi tesoro, que es mi Dios la libertad. Mi ley, la fuerza y el viento, mi única patria, la paz. Mi música son mejor aquilones, el estrépito y temblor de los cables sacudidos, del negro mar los bramidos y el rugir de mis cañones. Y del trueno al sol violento y del viento al bramar, yo me siento sosegado y arrollado por el mar, que es mi barco, mi tesoro, que es mi Dios la libertad, mi ley, la fuerza y el viento, mi única patria. José Desprezada. A mi m'ha agradat molt aquest poema. I a mi m'ha agradat molt fer-ho. Però encara no sabem qui era José Desprezada. Jo, si vols, ho puc explicar. Jo crec que estaria força... Bé, però el Manel i l'Ariadna han preparat un vídeo amb fotografies on ens explica la vida de José Desprezada. Què et sembla si el veiem? Anem a veure el vídeo. José Desprezada Delgado va néixer el 25 de març de 1800 vuit en un lloc proper al Mendralejo, Badajoz, anomenat Bajares de la Vega, que pertany a la comunitat autònoma d'Extremadura, Espanya.
Li van posar el nom de José Ignacio Javier Oriol Encarnación. El seu pare va ser Juan José Camilo d'Espronceda i Pimentel i era militar. La seva mare, María del Carmen Delgado i Lara. Espronceda va tenir tres germans que van morir quan eren molt petits. El mateix any del seu naixement, Espanya va ser ocupada per l'exèrcit francès de Napoleó i comença la Guerra de la Independència. L'any 1820, la família d'Espronceda es trasllada a Madrid. L'any següent se li concedeix una plaça a l'Acadèmia d'Artilleria de Segovia, però mai va assistir perquè estudiava Humanitats a l'Escola de Sant Mateu, sota la direcció d'Alberto Lista, un important poeta romàntic. Als 15 anys, Espronceda funda amb altres joves una societat secreta anomenada Los Numantinos, de la qual va ser de president. Quan aquesta societat va ser descoberta, els seus membres van ser empresonats. Espronceda va ser condemnat a 5 anys de presó, però gràcies al seu pare va sortir al cap de poques setmanes. Durant aquesta època comença a escriure el poema El Pelayo. L'any 1826 inicia un viatge a Lisboa des de Gibraltar, a la capital portuguesa. Coneix a una jove de 16 anys, Teresa Mancha. A finals de 1827 viatja a Anglaterra, on també viatja la família de Teresa. Des d'allà viatja a Holanda i després a París. L'any 1831 es trasllada a Londres, on la família Mancha vivia. Teresa s'havia casat amb un comerciant ric, però estava enamorada d'Espronceda. I per aquest motiu, els dos marxen junts a Madrid, l'any 1833. Amb Teresa va tenir una filla, Blanca. Teresa mor l'any 1839. Espronceda marxa a viure a Cuellar i comença a escriure la seva única novel·la, Sánchez Aldani, o El castellano de Cuellar. Després torna a Madrid i es converteix en diputat i fundador de diversos diaris. L'any 1840 publica Poesies i Diablo Mundo. L'any 1842 marxa a treballar a Holanda com a ambaixador, però torna a Espanya per ser diputat a Almeria. José de Espronceda, mort el 25 de maig de 1842, de difteria. José de Espronceda va escriure sobretot poesia. De tota la seva obra literària ho recomanem. Canto a Teresa. El Diablo Mundo. El Sol. La canción del pirata. El estudiante de Salamanca. Ni el tío ni el sobrino. Sancho Saldaña. Si voleu trobar més informació podeu consultar la pàgina web que està sortint a la pantalla. www.josedespronceda.es, on trobareu moltes dades sobre aquest autor. Ara ja sabem qui era José de Espronceda. Doncs sí, ja ho sabem. Aquest programa, Tadeu, si us importa, s'ha acabat. Sí, quina llàstima, però ens tornarem a trobar. En el pròxim programa. Adeu. Adeu.